Veiem imatges del dematí d'avui des del port de Pollença, amb aquest ambient variable, alguns núvols que teníem sobretot durant aquesta primera meitat del dia, fins i tot ens arribaven a deixar qualque plogudeta, però en general la jornada s'ha anat tranquil·litzant bastant pel que fa a l'estat del cel i el sol ha guanyat protagonisme. Temperatura avui cap a aquest sector del nord d'uns 17 graus. Bona vespre, deixam ja enrere les plogudes d'aquestes darreres hores, unes plogudes que han arribat molt bé en el conjunt de les illes, i ara obrim la finestra més al sol, i és que pensam que aquests propers dies el veurem bastant més que els darrers dies, i també això permetrà que les temperatures progressivament es vagin recuperant pel que fa als valors màxims, això segurament ho notarem una miqueta més en vista a dijous. De moment repassam imatges del dia d'avui d'aquestes cortines de precipitació que encara teníem cap al sector de la badia de Palma. De fet, cap al migdia ja hem arribat a tenir qualque ruixadet i en general, però allò que hem hagut de destacar ha estat aquest ambient bàsicament assolellat que hem tingut durant el dia d'avui. A la majoria de bandes de les illes ens quedaven algunes ennigulades, però la progressió ha estat que el sol anés guanyant pes. I així serà demà, i és que continuarem amb aquesta bonança, fixeu-vos, cap a Eivissa també, aquests intervals de núvols baixos que teníem avui a cap vespre. La mà, principalment al sud de les illes, també anava bastant tranquil·la. I al cap vespre veiem una posta de sol bastant lliure de núvols en general. Fixeu-vos, des de Palma, quina preciosa imatge que teníem. I aquesta darrera imatge des del Port d'Andratx amb aquest teleobjectiu. Bé, i aquestes darreres setmanes ens hem acostumat a xerrar d'una anomalia de temperatura positiva en general en aquests valors màxims, i avui és un exemple d'aquelles temperatures que respecten aquesta mitjana climàtica d'allò i del que seria la mitjana per aquesta època de l'any. Fixeu-vos amb aquests valors més elevats que hem enregistrat cap al sud de Mallorca durant el dia d'avui, i aquesta anomalia que és pràcticament inexistent, per tant aquestes temperatures són bastant adequades en allò que seria esperable per aquesta època de l'any, en aquesta temperatura mitjana, i aquests valors una miqueta més baixos que m'han registrat, per exemple, en el cas d'Eivissa o Menorca, en voltant d'aquests 14-15 graus, que pensam demà s'han d'anar recuperant una miqueta i dijous ho poden fer, idò una miqueta més. Pel que fa a les imatges del Meteosat, veurem com de núvols en teníem bastant manco que aquests darrers dies. En aquest sentit, veiem un cel pràcticament destapat en el voltant de les nostres illes. Això sí, borrasques més intenses que circulen cap a les illes britàniques que de moment no ens han d'afectar. Per tant, tenim una sèrie de dies en què allò que esperam més serà aquest sol. I veiem aquest anticicló, que serà el responsable d'aquesta estabilització de les condicions del temps, un anticicló que ha d'anar progressant de cada vegada de manera més imponent cap al sector de la península Ibèrica i també a les nostres illes. De moment, quedam en fora d'aquestes baixes pressions que vos comentava que han de continuar circulant cap al nord. Per tant, nosaltres, de moment, temps tranquil. I així ho han simbolitzat demà la previsió. En el cas de Menorca, esperam molt de domini del sol, qualque interval de núvol baix, poqueta cosa, en general un cel bastant destapat, amb unes temperatures màximes una mica més altes, al voltant dels 15, puntualment 16, i algunes àrees de maror al nord d'aquesta illa. En el cas de Mallorca també tindrem presència d'alguns intervals de núvols baixos. Podem notar-los una miqueta més cap a migdia, hores centrals del dia, però en general bastant de sol, també amb unes temperatures màximes qualque grau més elevades, però en general no serà una gran diferència la que notarem respecte a aquells valors d'avui. I vent fluix, bufant en general del nord-oest i de tramuntana. I a Eivissa i a Formentera també intervals de núvols baixos, amb molta presència del sol en conjunt, vent fluix també bufant del nord i del nord-oest, i temperatures sense grans variacions. Pel que fa a la situació marítima, hi trobarem encara algunes àrees de maror, principalment cap al nord, amb un vent que ha d'anar afluixant, i per tant també notarem que la mà progressivament durant el dia va encalmant. La situació per dijous destaca sobretot aquesta pujada de les temperatures, ho notarem més evidentment en el cas del nord de Mallorca, amb bastanta presència del sol, però tenim aquest matís, aquest vent del sud-oest que ha d'anar guanyant força, bufarà moderat, per tant, en aquestes bandes una miqueta més exposades al vent del sud-oest, per aventura la nostra sensació no serà tant de pujada de temperatura, sí que ho notarem més a bandes una miqueta més a recent. I pel que fa a l'abans de previsió, poden tenir alguns núvols, tals núvols mitjans i alts, sobretot, no esperam cap gran canvi de temps, no esperam dies tapats, tenim
aquest temps variable. Això sí, segurament el cap de setmana notaríem una normalització de les temperatures, una davallada de les temperatures i amb entrada de vent de tramuntana segurament a partir de diumenge, que com sempre anirem a confirmar. Nosaltres de moment ho deixam aquí, demà tornem. Que vagi molt bé, bona nit.